Soc Pepe Almeria, diputat per Alacant del grup parlamentari Podemos-Podem a les Corts Valencianes. En aquest exercici pressupostari el que hem intentat és aconseguir impulsar tots aquells factors que van a ser determinants en el canvi del nostre model productiu. Per una banda, hem recolzat el món del cooperativisme, el llançament de cooperatives en tot el nostre territori i també l'increment de la inversió en el foment cooperatiu. Hem estat al costat de la xarxa dels instituts tecnològics per fomentar la innovació i també hem recolzat el projecte de llei per a l'Agència Valenciana de la Innovació. Hem estat també al costat de les entitats associatives per impulsar el nostre comerç i hem estat també formant part d'aquest gran pacte per als autònoms que hem fet tots els grups parlamentaris en les Corts Valencianes. En el món de la cultura hem intentat recolzar algunes de les més grans indústries culturals. El primer agent cultural del País Valencià, que és el col·lectiu de les societats musicals, i també impulsar la producció teatral per a aquest col·lectiu tan complicat i que està passant tan mal moments com són els actors i actrius valencianes del nostre país.